Aquest Batalletes va de rellotges. Comencem per veure com s'instal·lava el primer campanar mecànic de l'església de Santa Maria de Cardedeu. Era el 1990 i es canviava el centenari rellotge per un altre de mecanitzat. Així sonaven les primeres campanades programades. I la propera informació és d'un acte que es va celebrar diumenge, que va presidir el mossèn Caterineu, el mossèn de la nostra vila, que va presentar les noves obres del campanar. A les noves obres s'ha fet el canvi de rellotge, se n'ha posat un de nou, i el nou jou del campanar datat del 1742. Ahir diumenge al migdia es van inaugurar les reformes fetes al campanar de l'església de Cardedeu, que han fet que les campanes callin durant les darreres setmanes. La reforma més important ha estat en el canvi de rellotge que marca les hores i els quarts. El rellotge vell, amb més de 100 anys d'història, s'exposarà al museu pròximament. El rellotge nou es governa i programa des de la base del campanar i té, a part de la funció de marcar les hores, moltes possibilitats en quant a tipologia de repics de campanes. L'electrificació del campanar ha passat de ser de 125 volts a 220. L'altra forma més important ha estat la substitució del jou de la campana més antiga del campanar, datada al 1742. El jou antic de la campana també serà exposat al museu un cop restaurat. El principal d'aquesta restauració i el motiu és la campana més antiga, que data del 1742, en què està suportada per un jou de fusta, originari del 1742, com dic, el mateix que la campana, i l'única restauració que havia tingut havia sigut el 1870, aproximadament. Des de llavors no s'havia tocat res. Llavors aquest jou, realment no es podia tocar la campana, perquè si no podia haver caigut, i el motiu principal, com dic, a recuperar el moviment d'aquesta campana. És la segona amb diàmetre i la més antiga d'aquest campanar. Vam començar-hi a restaurar aquest jou, vam refer-lo tot en fusta seguint les dimensions i pesos i la forma en què s'havia estat fet originalment, i a conseqüència de començar aquests treballs ja es va anar una miqueta engrescant la cosa. Vam canviar tot el sistema d'electrificació de les altres campanes, que anaven amb motor de 125, el vam passar a 220, motors nous, repics més ràpids i més adients, tota la instal·lació elèctrica nova, i després també una millora important que s'ha fet és que la gestió dels tocs de les campanes elèctriques es fa mitjançant una computadora. Pot gestionar tots els tocs, tant sigui amb demanda, diguéssim, quan es vol reproduir un toc, es pitja en un botó com tan fàcil com tocar un número de telèfon, i llavors el posen en funcionament. O bé a través d'un calendari programable, com ara tots tenim costum de programar el vídeo, per exemple, que ens gravi una pel·lícula a determinada hora, doncs en aquest cas les campanes poden ser programades perquè toquin a missa o perquè facin un repic de festa a un dia determinat de la setmana o tots els dies de la setmana a diferents hores, segons convingui. Llavors, automàticament es posen en marxa i diguéssim, espero una mica la servidumbre aquesta de tindre que estar-hi pendent de l'hora per tocar ja sigui a missa o al repic de festa. A part que amb aquest sistema també podem recuperar fins a 98 tocs diferents, com havia sigut abans el toc de tempesta, el toc de peix, el toc de morts per home, per dona, per nen. Vull dir que es poden recuperar ja tots els tocs, ja siguin civils o de festa o els litúrgics, que hi hagués costum en cada un dels llocs, en aquest cas a Cardedeu. I per altra banda, llavors hem fet servir aquesta computadora per gestionar els tocs de les hores i dels quarts. I el rellotge mecànic que hi havia instal·lat a dalt del campanar i que ja començava a necessitar una restauració bastant forta i bastant urgent, llavors aquest ha estat desmuntat peça per peça, ha estat refet, ha estat restaurat, però ha anat a passar a la Casa de la Cultura, d'on tothom el podrà veure, fins i tot en marxa, encara que sense tocar campanes. I la servidumbre de tindre que pujar cada dia a donar-li corda, aquesta ja no caldrà, ara és un rellotge, ja dic, la computadora aquesta, automàtica, que farà que el rellotge soni sol sense que ningú hi tingui que pujar-hi a dir-li res. Canviarà horari d'estiu i hivern automàticament, i el poble d'alguna manera recupera la visió del rellotge del campanar, que és molt maco, i estarà instal·lat, com he dit abans, a la Casa de Cultura. La inauguració de les reformes va ser duta a terme per mossèn Francesc Caterineu, i van intervenir Albert Barrera, el campaner, i Joan Closelles per part del Casal de Cultura. Thank you.
Doncs un altre rellotge va fer famós Cardedeu arreu de Catalunya el 1994. Parlem del rellotge català, el que encara marca els quarts a la façana de l'Ajuntament. El va inventar un cardedeuenc, en Xavier Casanovas, però ell no va voler-ho explicar mai públicament. Això de la fama no li agradava. L'empresa que el va comercialitzar va explicar-ho en primícia mundial a Ràdio Televisió Cardedeu. L'objectiu era fomentar que es digués l'hora a la catalana. El cardedeuenc Xavier Casanovas ha inventat el rellotge català. Aquest rellotge es llegeix tal com es diu l'hora en català. Per exemple, les 22:15 es llegeix un quart d'11. Per donar-vos a conèixer aquest rellotge que en primícia nacional, hem parlat amb el president de l'empresa que comercialitzarà aquest rellotge. Ell és en Michael McReady. Es diu que tot ja és inventat. En Xavi Casanovas, un veí cardedeuenc, no deuria pensar el mateix quan va decidir crear un rellotge que contés les hores en català. Hem volgut que en Xavi ens expliqués el perquè d'aquest invent, però estimant-se més estar a l'anonimat, ha estat en Mike McReady, també veí de Cardedeu, president de l'empresa que comercialitzarà els rellotges, qui ens ho ha explicat. Sí, el rellotge català és un invent d'un noi d'aquí a Cardedeu, Xavier Casanovas, bueno, un noi, té uns 28 anys. Ell va venir un dia al Melindro, fa una mica més d'un any, amb un dibuix, o bueno, amb un rellotge ja fet, que el va fer pintar a mà, que posava on ha d'haver el 3, un quart, i on havia d'haver el 6, dos quarts, i el 9, tres quarts. Mm-hmm. I llavors els números per dintre, i es llegia l'hora tal com es llegeix en català, un quart de 4, dos quarts de 4, etc. I jo vaig dir, això, per què no el comercialitzes? I diu, ah, bueno, sí, potser sí que ho faré, no sé què, no sé quantos, i... Bueno, al final no es va fer fins des de fa potser uns 6 mesos, uns 7 mesos, que vaig dir, escolta, això s'hauria de fer perquè no ho fem junts. I ens vam posar d'acord i des de llavors hem estat treballant en aquest projecte, que ha comportat buscar fabricants, buscar distribuïdors i buscar dissenyadors professionals que poguessin posar aquests dissenys sobre les esferes sense haver de fer-ho a mà cada vegada, fer-ho a través d'una tecnologia que es diu tampografia. Mm. Aquest és el rellotge català. Aquest és el rellotge. I també hi ha, a més paral·lel en aquest projecte, també el projecte de rellotge espanyol. Sí, basant-nos en la mateixa idea d'en Xavier, també hem protegit els drets de fabricació a el que se'n pot dir un rellotge espanyol, que on ha d'haver el 3 posa un quarto, medio i menos cuarto, on ha d'haver el 9. Aquests rellotges, parlant altre cop del rellotge català que entrarà al mercat a partir del 3 de maig, més o menys, per aquesta data farem la presentació oficial a Barcelona. Aquests rellotges van numerats, cada rellotge vindrà amb una targeta de per assegurar, diguéssim, la seva autenticitat. Mm. Aquestes targetes diuen que el Xavi Casanovas ens ofereix el rellotge català com a manera original de dir l'hora en català. I aquests rellotges, doncs, estaran a la venda amb aquestes targetes perquè cada persona, doncs, sàpiga quin número té. Ens hem fet fer uns prototips i que hem fet imatges d'aquests rellotges, aquests prototips. Vam fer 5 prototips de cada dels dos models. 100? 5. Ah, 5. 5. A veure, aquests 5 models de cada un s'ha venut la majoria, ens queda un per vendre, i això ho anunciarem a la roda de premsa que farem a Barcelona el dimarts, que el vendrem a la persona que ofereixi més, començant per unes 30.000 pessetes. Tu parles de models, diferents models de rellotges, però tots de pulsera. Sí, de pulsera. Perquè a més fareu altres tipus de rellotges. Sí, farem rellotges de sobretaula, rellotges de paret. En principi llançarem dos models. En els primers 6 mesos ampliarem i llançarem al mercat uns 6 models més, amb dissenys diferents. I l'empresa que el comercialitza està buscant agents i distribuïdors per Catalunya i per l'estat espanyol. Sí, la meva empresa, Way, comercialitzarà aquest rellotge. Ens posarem d'acord amb altres fabricants de rellotges i marques conegudes
ja hem arribat a un acord amb un fabricant, amb una marca coneguda, que no farem públic, no farem públic aquesta informació fins al dia de la presentació, i estarem disposats a arribar a acords amb altres fabricants i altres marques de rellotgeria sempre que es posin en contacte amb nosaltres i en parlem i arribem a un acord. I a més també voleu comercialitzar a l'estranger. Sí, bueno, parlant altre cop del reloj espanyol, sí. Llavors quan es parla d'un quarto, medio i menos quarto, aquesta és una manera de llegir l'hora no solament al rest de l'estat espanyol, sinó també a Sud-amèrica. Diuen l'hora així en la llengua francesa i també en Alemanya. Fins i tot en la llengua anglesa es diu l'hora així d'alguna manera. I llavors no arribarà mai a ser el mateix producte que serà aquí a Catalunya, perquè figura que dir l'hora un quart de quatre és l'única manera correcta de dir l'hora en català, i aquestes altres maneres, com el reloj espanyol, o en anglès, o en francès, o en alemany, no és l'única manera de dir l'hora, i per tant sempre serà una altra manera de llegir l'hora. El mercat pot ser molt més gran, però potser el percentatge del públic que pensem que comprarà serà menys. A part de ser una idea de disseny i una idea innovadora, això és un tema també que pot tocar la sensibilitat patriòtica, sí, dels ciutadans. Vosaltres ho heu fet amb alguna intenció d'aquest tipus, home, de cara al país, o simplement com a idea de disseny? Evidentment, és una cosa molt, molt catalana, no? Que jo sàpiga, hi ha potser un altre lloc en el món que diguin l'hora així. És una manera simpàtica de promocionar la llengua catalana aquí a Catalunya. Però vaja, no anem amb una ideologia catalanista, independentista, si em vols preguntar això. És simplement un producte català com podria aparèixer en qualsevol altre país, un producte d'aquell país particular a la seva cultura. Doncs molt bé, moltes gràcies i espero que tingueu un gran èxit. Gràcies.